Una actuació com la de qualsevol altra nit de festa en aquesta discoteca del sud de Tenerife, quan de sobte el terra cedeix i tots els que es trobaven de vora cauen des d'una altura equivalent a un primer pis fins al soterrani del local. Un estruendo y desapareció medio público y el artista se hundió. Entonces, en principio parecía como si la máquina de humo hubiera explotado, pero claro, cuando te asomas ya ves que está todo el mundo abajo, gritando y malherido. Hi havia d'haver 80 persones, l'aforament és de 200, el balanç 40 ferits, més de 20 varen haver de ser atesos amb politraumatismes, cap en estat crític. Avui se segueixen recollint proves. Les primeres investigacions determinen que l'estructura no està danyada, però sí el forjat del terra, que va cedir a les 2:30 de la matinada. No parece un problema estructural, parece un problema de forjado. La discoteca tenia llicència, una obra sense autorització a la zona de l'escenari o un bingo ubicat just davall i que du temps tancat. Són les línies que s'investiguen.